Doncs desitjar a tots els lloretencs i a totes les lloretenques un molt bon Nadal i una molt bona entrada d'any. Doncs espero que pugueu gaudir del Nadal amb les persones que estimeu, amb la família, amb els amics, i doncs que tingueu el temps necessari i suficient, ara aprofitant doncs que l'activitat turística és més baixa, doncs per descansar una mica, per estar amb la gent que estimeu i per donar importància a totes aquelles coses que realment són importants. Per tant, reflexionar, estar tranquil, estar a casa o viatjar qui vulgui, però gaudint de les persones que estimeu. Per tant, molt bon Nadal, una molt bona entrada d'any, molta sort en el proper any 2019 i que sigui un any ple de projectes, de solidaritat i de salut. Per tant, bon Nadal a tothom.